però que tenien la mateixa lliçó impresa, incerta, que té el camí a peu o el camí en bicicleta, no? És no tingues pressa, abandona't, deixa't dur, etc. No? Per exemple, recordo un camí que m'hauria encantat fer en cotxe perquè hauria pogut anar on volia anar, però com el cotxe en els països pobres és més car, molt més car que en els països rics, aleshores no vaig llogar, perquè si no m'hagués deixat el viatge per un dineral, el cotxe per aquells 15 dies que són el temps que vaig invertir per a travessar la península de Baixa Califòrnia des del sud al nord, que són 1.000 quilòmetres, no? I vaig tindre que fer, aproximadament, el viatge en els mateixos autobusos que els pelaitos mexicanos, no? I va ser fantàstic, va ser un descobriment constant de coses estranyes, d'un paisatge que jo ja coneixia, però només un trosset en la part del nord i tal, no? Però, clar, allò és en gran format, no? I, a més, poder passar en una península de terra estretíssima d'una façana pacífica on hi ha 10 graus menys que en el mar de Cortés i tal, no? Poder nadar en el mar de Cortés en companyia dels lleons marins, que, a més, me vacilaven. És a dir, no jugava jo en ells jugaven en mi. És a dir, jo era la seva joguina era jo, no? I els lleons marins me passaven per baix de la panxa per dir-me, això és nadar i no el que fas tu. Les males llengües diuen, quan estaves en Aitana, que tu portaves un anellet en l'orella per haver passat el Cabo de Hornos. És cert que coneixes prou món? Sí, però no he passat el Cabo de Hornos i menys encara com a navegant, ja m'hauria agradat, no? Però sí, he conegut 4 continents en una certa demora, però no conec encara Austràlia. És això el que el fa